Avui repassarem el mes de març, sens dubte, un mes marcat. Aquesta setmana arrenca la programació de Nadal de la televisió de Vandellòs. Més concretament, aquest dimarts, 15 de desembre, s'iniciarà l'emissió de l'anuari 2020, un programa que podreu veure de dilluns a divendres després dels informatius de les 5, les 8 i les 10 de la nit. Cada dia repassaran les notícies d'un mes diferent de l'any fins a la seva finalització el 31 de desembre. Sens dubte, ha estat un any marcat per la pandèmia i amb informacions excepcionals que coneixerem de manera pròxima amb aquest repàs de les comunicacions locals. Destaca també en la programació nadalenca d'aquesta casa l'espai APM, que enguany presentarà dues versions diferenciades i que podreu veure els dies 25 de desembre i 1 de gener, també després de les edicions dels informatius de la TVB. Una gran dosi d'humor amb moltes cares conegudes del nostre municipi que serviran per treure'ns els millors somriures. Esteu ben atents perquè els o les protagonistes podeu ser vosaltres. Me caia, no ho veia, vull dir, perdó.